Hola, saps quina diferència hi ha entre un vi jove i un vi gran reserva? A veure, no és ni per les canes ni per les arrugues. Llavors, és una qüestió d'envelliment. Si vols, t'ho explico amb George Clooney. Goita, què fan ara? L'edat d'un vi depèn del temps que s'hagi passat en un recipient. Exacte, que no té per què ser una bota de fusta. Pot ser una tina d'acer inoxidable, pot ser la pròpia ampolla, una àmfora... Ja. Però un vi jove què és? El vi de la temporada, llavors? Sí, senyora, és el iogurín. És fresc i afruitat. És a dir, que un jove me l'haig de veure al llarg d'aquella temporada. I si me'l bec al cap de 2 anys... No passa res, només que ha perdut una miqueta de qualitat. I amb els criances què passa? Està entre 9 i 18 mesos en fusta. Ja està una miqueta més fet. Ah, ja ho entens. Són vins més madurs, més rics, sí, més sí, potents... Sí, però també poden ser més aspres, eh? I què passa amb el reserva? El reserva ha portat 18 mesos en barrica. Ja és una cosa més elegant. Ja. Més subtil, més sedós... Sí, però també és més car, eh? I el gran reserva, què? 24 mesos com a mínim en barrica. És el canós més guapo de l'oficina. Aquest és elegància pura. Sí, però val més pasta perquè està més temps al pàrquing. Doncs ja tinc la conclusió. Totes les edats són bones. I si no, mira el Clooney. Així valores els bollicaos? Bollicao, tu? Bueno, tigretón. Vale. Així valores els bollicaos? I dius... Bollicao, tu? Bueno, tigretón. Vale. O fosquito, què te pides? No, tigretón. Tigretón per la broma, tigretón. Vale?